Saps què és la pulsació, l'accent, el compàs? Bé, em refereixo a la pulsació, l'accent i el compàs de la música. Aquests tres conceptes els utilitzem per saber el temps i l'organització temporal de la música. La pulsació és el batec que serveix per definir el tempo o la velocitat de la música, dividint-los en parts iguals. Et proposo que escoltis una cançó i que en marquis la pulsació. El compàs ens ajuda a estructurar i organitzar la música. Fa fàcil la lectura i la interpretació de les peces. Dividim la música en talls amb un nombre de pulsacions per compàs. No t'has preguntat mai per a què serveixen els números que hi ha al costat de la clau de fa, de sol, de do? La xifra de dalt ens diu quin és el nombre de temps per compàs. La de baix marca la figura rítmica que representa un temps. Et deixo una xuleta per saber quina figura rítmica és cada número. Bé. Pot semblar difícil, però no pateixis. Mira i escolta aquest exemple. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. En un compàs de 3x4, el 3 ens indica que tenim 3 temps per compàs. I el 4, que cadascun d'aquests temps és una negra. Canviem el compàs. Si en comptes d'un 3 hi posem un 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Seria un compàs de 2x4. He interpretat 2 temps i cadascun d'aquests temps és una negra. El ritme! Qui no ha fet aquest ritme alguna vegada? És la combinació de sons i silencis. Xxxt. En resum, els elements del ritme són la pulsació, el tempo, per saber la velocitat de la pulsació, el compàs i les figures rítmiques. Posem en pràctica aquests 3 conceptes. En aquest capítol aprendrem a fer una composició de percussió corporal. Et convido a aixecar-te i que interpretis el ritme que veuràs a la pantalla. I no t'has de preocupar, jo també l'interpretaré perquè vegis com ho has de fer. Ja ho veus, podem exemplificar qualsevol ritme amb el nostre cos.